Evidentment, aquesta activitat estava prevista d'una manera que no és possible fer-la, perquè és veritat que l'any passat teníem moltes coses per tocar sobre la taula. Avui això ho hem hagut d'adaptar. Hem intentat amb la Joana dissenyar una activitat que sigui hands-on en el que sigui possible a través d'aquest tipus de format, i us demanarem que participeu, que interactueu a través de Menti, i mirarem de fer una connexió en directe amb un laboratori de l'ICN2, mirarem de fer una sèrie de coses una mica especials perquè, escolta, això és televisió en directe quasi, no? Que és el que estem fent els divulgadors avui en dia. Ara estem fent broadcasting i quasi és televisió. Llavors, si us sembla bé, cediré la paraula un momentet a la Joana perquè es presenti i començarem amb una petita presentació. Aprofitarem el format i farem unes poques slides i anirem cap a la part més interactiva ràpidament. Joana, estàs per aquí? Pots saludar, sisplau? Hola a tothom. Jo soc la Joana, com ja bé m'han presentat, soc física teòrica i estic treballant amb l'Àlex a l'ICN2. I avui començarem a fer una activitat molt interactiva, així que necessitem que tothom tingui o ja sigui el mòbil o també es pot respondre des del mateix ordinador, obrir una altra pestanya i intentarem interactuar. ¿Vale? Així que començarem compartint pantalla, Àlex. Abans de començar la nostra presentació, a veure, espereu. No sé si ja es veu la pantalla. Sí, perfectament, Joana. Ui, perdoneu, tinc problemes. I es veu en pantalla gran, oi? Correcte, veiem les pestanyes de dalt, però veiem la pantalla perfectament. Crec que això no es pot arreglar. Ui, bueno, perdoneu. Està bé així, Joana, tira. Vale, a la nostra xerrada, com ja presentarà bé l'Àlex, es diu La nanociència és el nou rock and roll. I ja entendreu després, a mesura que anem avançant, per què nosaltres diem que és el nou rock and roll. I abans de començar farem un joc, així que volem conèixer els vostres coneixements inicials dins d'aquest àmbit científic, així que anirem a un Menti, així que heu d'obrir el... Espera, no em deixa... Obriu www.menti.com i posareu aquest codi que està aquí a dalt. No sé si l'arribeu a veure. Àlex, m'ajudes a llegir-lo, que per efectes del Zoom no arribo a llegir-lo. El codi és el 67 56 81 4. Hem d'anar tots a menti.com, que a aquestes alçades ja segurament tothom sap el que és, i el codi el deixaré escrit al xat per si se'n va en algun moment de la pantalla, és el 67 56 81 4. Us hi podeu connectar a través del telèfon mòbil, de l'ordinador, de la tauleta, qualsevol dispositiu que tingueu a mà. I podeu entrar ja sigui posant el vostre nom d'usuari o utilitzant emoticones, i així serà anònim. I, sisplau, quan l'obriu, poseu un petit cor i així jo sabré si ja esteu tots connectats a la mateixa pantalla que estic jo. Van pujant molt ràpid, ja estem a 60. Quants som avui? Són 115. Ara mateix som 119. Vale, espero uns segonets perquè els últims em posin el petit cor que trobeu a la vostra pantalla i així començarem. Molt amor aquí, hi ha molt amor. Hi ha molt amor, de tots els colors. Jo crec que encara puja. Va pujant. Aquest és un quiz, és un concurs, si aneu més ràpid guanyeu més punts. I és també per presentar algunes idees que aprofundirem molt més durant la nostra presentació. Jo crec que ja estem als 98, 99, així que aniré començant, ¿vale? Vale, no sé què està passant. ¿Veieu algo? Ahí estan. Ara sí.
Prepara't Vale, para mai fumar m'havia passat, directament. però potser és perquè hi ha molta gent i es tarda una mica en carregar. Si veieu el vostre emoticona, ja podem començar. Molt bé. La primera pregunta és: el prefix nano fa referència a 10 elevat a la menys 9, milionèsima part del mil·límetre, nen, com estàs, nano, o 10 elevat a la menys 6, milionèsima part del metre. Podreu anar començant. Tenim temps. Vale, molt bé, molt bé. Veig que aquí hi ha molt bon nivell. Era una pregunta molt, molt bàsica. Evidentment, A és la pregunta que tothom ha encertat. 10 elevat a la menys 6. Els que heu respost malament, no us sentiu malament, és normal també, avui ho aprendreu això, i sort que ningú ha contestat nen, perquè hauríem d'haver donat per vàlida aquesta resposta també, però està bé, seguim. Estan atents, pensen en física. Molt bé, pregunta 2. Quins de les següents opcions no pertanyen a la nanoescala, que seria d'1 nanòmetre a 100 nanòmetres? Tenim aquí 5 opcions: una cèl·lula de sang, una molècula d'ADN, un virus d'hepatitis, les proteïnes o un nanotub de grafè. Aquí no és tan evident, així que a veure com teniu aquest... 43 persones han votat una cèl·lula de sang, que és la correcta. Molt bé. Després ja us ensenyaré una mica l'escala i on estarien les proteïnes, per exemple. Arribem a la pregunta 3. Quin és el diàmetre d'una molècula d'ADN? 3 angstrom, 2 nanòmetres, 10 nanòmetres o 1 micròmetre. 3 d'aquestes respostes entrarien a la nanoescala i una no, que seria massa petit. Vale. Aquí 40 persones han encertat. Són 2 nanòmetres de diàmetre. Seguim a la pregunta 4. Quan es va crear el primer material amb nanoestructures? El 1985, que es va descobrir el fulerè, a l'edat mitjana, on artesans i artesanes feien vitralls amb nanopartícules d'or, fa milions d'anys, ja que a la naturalesa existeixen nanoestructures, o a principis del segle XX, amb el naixement de la física moderna. A veure, 8 segons per respondre. A veure com estan. Jo aquí us he fet una trampilla perquè he posat un gif d'un vitrall de nanopartícules d'or i en realitat fa milions d'anys que la natura ja tenia aquestes nanoestructures, com ja ho veurem també a la nostra presentació. Potser el verb que hem triat no és el més adequat, perquè quan es va crear el primer nanomaterial, clar, aquí potser entraríem ja en un pla filosòfic com amb el que estàvem amb el Pere Majoan al final. Completament. Però vaja, que volíem dir és de l'existència d'aquests nanomaterials. Exacte, sí. A simple vista, una solució de nanopartícules d'or amb un diàmetre d'uns 50 nanòmetres és de color transparent, color or metàl·lic, vermell o fluorescent. I a cada resposta he posat com una justificació, perquè les partícules són massa petites, perquè l'efecte fotoelèctric es manté a la nanoescala, el fenomen de ressonància del plasma superficial, l'interacció entre la llum i els electrons... No us deixeu enredar per les fotos de la Joana, Vale. Doncs com també ho veurem després, quan ens enditrem a la nanoescala, que passen coses molt, molt estranyes i en aquest cas, si són les nanopartícules d'una mida, el color canvia. També ho veurem més endavant. Ja no em deixa posar
a la següent diapositiva. Ja estem aquí, vale? I l'última pregunta. Quina de les següents opcions no està feta només de carboni? Aquí tenim l'àtom de carboni i les respostes opcionals són grafè i grafit, diamant, fullerè o pilota buquibol o carbó mineral. Una d'aquestes té altres coses que només el carboni. Vale. Com ja m'agrada, molta gent ha votat el fullerè i la pilota buquibol i ja durant la presentació us presentarem qui és aquest protagonista i està fet només de carboni, és una pilota com una pilota de futbol, només feta de carboni. I a veure com anem en aquesta primera presentació. El Joel Escrics ha quedat al primer lloc i a part a baix diu que és el més ràpid. Molt bé, doncs un fort aplaudiment interior pel Joel. Tenim aquí algú que potser no necessita aquesta xerrada, però ens encanta que ens estigui acompanyant. Veig que hi ha nivell, hi ha força gent que encerta les preguntes, per tant, venen informats de casa. Doncs, escolta, és un molt bon començament. Si us sembla bé, el que farem és anar cap a la presentació una miqueta. Gràcies per compartir el vostre coneixement amb nosaltres. Hem vist que, escolta, tenim un grup xulo aquí, ampli i que sap de què va això de la nano. Ara, Joana, posarem alguna diapositiva, oi? La presentació. Sí. L'esteu veient? Sí, veiem l'amic Feynman. Vale, perfecte. Doncs després d'aquestes preguntes, us esteu preguntant què realment és la nanociència. Etimològicament ve del grec nanos, que vol dir nan, o sigui, més petit. I un nano és una milionèsima part del mil·límetre. Si agaféssim la part més petita de la regla, un mil·límetre, doncs el tindríem que dividir 1.000.000 de vegades. Així de petit és aquesta escala. I la nanociència seria l'estudi de processos que passen en aquesta escala nanomètrica. Que si veiem aquesta escala, doncs només seria en aquesta fletxa taronja. Com estem mirant aquí, l'ADN forma part, les proteïnes, el virus i les cèl·lules sanguínies són més grans. I per posar alguns exemples, la cosa més petita que podem veure a l'ull sense res més seria el cabell humà, que aproximadament fa 80.000 nanòmetres d'ample. I si comparem això amb l'ADN, que sortia al quiz, seria només 2 nanòmetres d'ample. O sigui, és molt difícil d'imaginar. I dins d'aquesta nanoescala hi ha efectes que canvien. La mida afecten aquestes propietats físiques, químiques, etc., com pot ser la conductivitat elèctrica, tèrmica, el color, el magnetisme, elasticitat, resistència i reactivitat. En aquesta imatge podem veure pots amb líquids de diferents colors i aquest seria l'exemple de les nanopartícules d'or. Semblaria que totes aquestes solucions tenen diferents composicions, que tenen diferents coses dins, i al final tots aquests són el mateix. Són nanopartícules d'or, només que si canvies una mica la mida, doncs canvia el color. I això es deu per fenòmens quàntics de ressonància plasmònica. Si voleu, podeu investigar una mica més. I la reactivitat també és important. Si podem comparar amb un Rubik's Cube, doncs podem veure que la superfície és important, que si agafem un Rubik's Cube sencer i calculem la seva superfície de cada costat, doncs estaríem a 54 centímetres quadrats. Si agafem aquest Rubik's Cube i el desfem i el trenquem en petits trossos d'1 centímetre, com podem veure en aquesta imatge, aquesta superfície seria de 162 centímetres quadrats.
I si imaginem que cadascú d'aquests cubs els dividim i trobem més petits cubs, nanocubs serien d'un nanòmetre, doncs arribaríem a una superfície molt, molt alta. Amb el mateix volum que teníem abans, que és el mateix dels Rubik's Cubes que està aquí a dalt, doncs tindríem una superfície molt, molt elevada, com seria aquí a 1,62 a la 10 a la 9. Aquí tinc un vídeo on podem veure una reacció. És un experiment molt senzill on agafa una pastilla sencera de pastilla efervescent i una del mateix volum on el desfà, el torna pols. I si el posem al mateix temps a un got, com podem veure en aquest vídeo, quan s'apropa una mica a la càmera, podem veure que la part que està feta pols té molta més superfície i reacciona molt, molt més ràpid. És una demostració, ja sigui matemàtica o química, de que la mida importa. La mida pot afectar moltes propietats. Aquesta manera de demostrar-ho és una forma molt tradicional i molt senzilla de demostrar que canviant només el paràmetre mida podem influir molt en el procés d'una reacció química. Però a l'IC-N2 fem coses més complicades, les anirem veient, Completament, completament. Més o menys ja sabem què és la nanociència, que seria l'estudi d'aquesta nanoescala, que la superfície específica és molt, molt superior quan estem al món nano i per això algunes de les propietats canvien i que els efectes quàntics causen comportaments diferents. I ara què és la nanotecnologia? Què fem nosaltres a l'institut? Doncs apliquem aquests coneixements que tenim de l'estudi d'aquestes propietats per desenvolupar nous processos, nous materials, dispositius, o sigui, manipulant dins d'aquesta escala molècules, àtoms, etc., podem fer coses per el bé de la societat. I el que també parlarem molt és que la nanotecnologia és molt multidisciplinar i que es pot fer en diferents, en química, biomedicina, enginyeria, hi ha molts camps on es pot realment aplicar aquest coneixement. Alguns dels exemples molt breus en general és dins de l'electrònica, dins de l'energia i la sostenibilitat, on les imatges es veuen molt petites, malauradament, però on podem filtrar aigua contaminada per nanoestructures, podem potabilitzar i tractament de l'aigua, podem captar i emmagatzemar energia renovable, biomedicina, que avui parlarem una mica d'un cas relacionat amb el Covid, també, cosmètica, allò que ens toca a tots a casa nostra, doncs tenim crema solar, està feta amb nanopartícules que fa que ens protegeixen dels raigs UV, l'encapsulació d'aromes, que ara s'està fent molt, i crec que tinc aquí l'indústria textil, roba amb olors i posen unes partícules que exploten quan vas caminant i així sempre olores bé. I la superhidrofobicitat, que també fan sabates que no es poden mullar i ho fan gràcies a la nanotecnologia. I aquí, Àlex, et dono la paraula. Perfecte, moltíssimes gràcies, Joana. Permeteu-me que faci una petita cunya publicitària. Serà molt breu, ho prometo. Però, evidentment, nosaltres representem un centre de recerca en concret, que és aquest IC-N2, l'Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia, i com el nostre nom indica, doncs poca cosa més podem fer que treballar a la nanoescala. Però sí que voldria destacar, en línia amb el que estava comentant la Joana, que tenim 18 grups de recerca i cadascun d'ells fa coses molt, molt diferents. Nosaltres realment com a comunicadors ens ho passem molt i molt bé explicant aquestes
aquestes històries perquè és que cada dia ensopegues amb una temàtica, amb un repte diferent, amb una solució innovadora per coses molt, molt diverses de les necessitats que té la nostra societat, o també conceptes molt bàsics, fins i tot teòrics. Tenim grups que estan molt lluny de l'aplicació, que el que fan és descobrir nous fenòmens, fins i tot calcular-los simplement. Tenim una sèrie d'ordinadors allà treballant a tota màquina dia i nit, amb els quals els nostres investigadors fan simulacions de grans materials. Llavors, el que us vull transmetre és que realment és un centre molt, molt transversal, multidisciplinari i que fem una recerca molt xula. Per això tenim a la dreta del nostre logotip aquesta petita medalla, que no és una cosa que ens haguem penjat nosaltres, sinó que ens dona el Ministeri de Ciència i Innovació des de Madrid. És un reconeixement com a centre d'excel·lència Severo Ochoa. Això és una d'aquelles coses burocràticament molt difícil d'aconseguir, científicament molt complicada. Hi ha 20 i pocs centres de recerca que tinguin aquesta acreditació i el que fa és un segell d'excel·lència que ens permet accedir a unes línies de finançament addicionals. Penseu que has de fer un programa molt, molt ambiciós perquè et donguin una d'aquestes acreditacions. I el nostre programa, que és la segona vegada que el tenim, per tant és una renovació, és el segon cop que tenim aquest segell Severo Ochoa que dura 4 anys, vam fer un programa enfocat molt a les aplicacions de la nostra ciència en 4 grans àmbits de la vida i de la societat. En primer lloc, l'energia. Tenim com a mínim 2 grups i algun altre que hi col·labora que treballen amb noves formes de fer bateries, nous materials per fer cèl·lules fotovoltaiques, fins i tot materials flexibles que puguin servir per fer roba que capti energia, per exemple. Tenim diversos grups que treballen en aplicacions de la vida, de la nanomedicina, per exemple, amb històries tan innovadores com nanopartícules que alliberen el fàrmac només allà on fa falta, fins i tot sensors que ens permeten interactuar amb el sistema nerviós. Veurem alguns exemples amb més detall. Grups que treballen amb coses molt i molt tecnològiques, perquè, escolta, tots a la butxaca portem telèfons mòbils on hi ha una tecnologia molt i molt petita, però els nostres investigadors estan anant molt més enllà i, per exemple, tenim ara una ERC, que és una de les grans beques que dona la Comissió Europea, que s'ha donat a una de les nostres investigadores, la professora Clívia Sotomayor, que el que està intentant és trobar noves formes de transmetre i emmagatzemar energia, fent servir una sèrie de fenòmens, fent servir partícules quàntiques com els fonons, que potser és una cosa que ha sortit amb el Pere, que treballem amb formes innovadores que consumeixin poca energia de traslladar i emmagatzemar informació. I medi ambient, sensors de tota mena, intentem trobar solucions pels grans reptes que té el nostre món. Nosaltres, la nanociència i la nanotecnologia és un risc també, i hem de vigilar molt el tipus de producte que surt al mercat, hem d'estar molt segurs que allò que llancem a produir a gran escala no és pitjor que el que volem substituir, però és un repte interessant. L'altre gran missatge que us volia llançar és aquesta necessitat de treballar en xarxa. No només a nivell de Catalunya i dels centres VIST. Nosaltres estem dins d'una gran xarxa de centres de recerca que abasta tot Catalunya, hi ha més de 40 centres, som un centre de la institució Cerca, però també formem part de clubs una miqueta més reduïts, com ara els centres VIST, on 7 d'aquests centres Cerca ens hem ajuntat per mirar de coordinar les nostres línies de recerca i ser encara més forts per accedir a nous finançaments. Però és que, a més, hi ha altres superestructures, com ara el campus de la UAB. Tenim un campus increïble on els nostres joves s'estan formant, on vosaltres, molts de vosaltres que entenc que sou apassionats de la ciència i potser esteu buscant quina carrera fer o esteu començant les vostres etapes com a investigadors i voleu ser científics i científiques, com a estudiants, doncs sapigueu que al campus de l'Autònoma hi ha una vida increïble. A l'escala nano hi som nosaltres, hi ha el Centre de Materials, que està just al costat, l'ICMAP, un de nano i micro, el Centre Nacional de Microelectrònica, que està una miqueta més enllà del carrer, que té una gran sala blanca on es poden fer nanomaterials de manera molt segura. Tenim el campus de la UAB amb grans grups de recerca i el Sincrotró Alba creuant l'autopista. Realment és un nucli de coneixement brutal i nosaltres com a centre mirem d'aprofitar-lo molt i vosaltres com a estudiants, quan passeu per aquí, doncs esperem que també ho aprofiteu. Passa endavant, sisplau, Joana. Insistir en la idea aquesta, que la Natura és la gran nanotecnòloga. Jo quan vaig entrar a treballar a l'ICN2 el 2014, ha plogut ja una miqueta, un dels primers missatges que em van traslladar és el màxim, el que aspirem és a imitar la natura. I és veritat. Hi ha
coses sorprenents, com ara que els grans productors de nanopartícules a l'ambient són els volcans, per exemple. Evidentment, a nosaltres ens preocupa la contaminació que pugui provocar els nostres nanomaterials, però hem de ser conscients que de nanopartícules n'hi ha moltes de naturals que estan a l'ambient i, escolta, hi han estat durant molt de temps. Però després detectem a la natura fenòmens inspiradors, molt clàssics, segurament els heu sentit alguna vegada, com ara la flor de lotus, que és aquesta planteta que sempre està neta a la punyetera. I com s'ho fa? Amb nanoestructura. L'aigua li patina i s'emporta la brutícia, gràcies a aquesta forma que té a l'escala molt petita que aconsegueix repel·lir l'aigua. I això ho intentem aprofitar per superfícies, per robes, per diferents aplicacions. El gecko és un animal molt simpàtic, que de fet és la mascota del departament, en tenim un de molt gran, del Departament de Comunicació de l'ESN2, i el punyetero és capaç de caminar per les parets i fins i tot pels sostres sense corda, i ho fa gràcies al fenomen físic que es produeix en interactuar les nanoestructures de les seves potes amb les superfícies per les quals escala. A veure si ens animem a trobar aplicacions per això, que pintaria molt i molt bé. I les ales de les papallones, això és una qüestió més estètica, però, a diferència del que pot semblar, el seu color no és un tint. És una nanoestructura que els nostres ulls percep d'un color determinat per tal com interactuen amb la llum. Per tant, la natura és la gran nanotecnòloga i ja feia aplicacions des de fa molt i molt d'anys que ens inspiren dia a dia. N'hi ha d'altres, d'exemple, com els músculs s'enganxen a les roques sota l'aigua per fer adhesius subaquàtics. Hi ha moltíssimes coses que tenim en ment. I després, clar, la humanitat ha començat a fer nanotecnologia no fa gaire. En realitat, fa temps ja feia aplicacions de les nanopartícules, com deia la Joana abans, amb aquests fantàstics vitralls que tenim a les esglésies. Com s'aconseguien aquests colors? Doncs fent una mica d'alquímia i aconseguint nanopartícules en suspensió dins d'aquest vidre que donaven aquests efectes de color. Però en realitat no sabíem el que estàvem fent. Era una cosa que aconseguíem a través d'una sèrie de receptes, però no estàvem fent nanociència perquè desconeixíem què passava a la intimitat de la matèria i com podíem incidir sobre aquests processos. Si passes, sisplau. Això va començar fa poquet, fa relativament poquet. La primera persona que va introduir el concepte de nano va ser aquest personatge, que té clarobscurs, com tots els grans personatges, però nosaltres som molt fans d'aquest gran científic i comunicador que es diu Richard Feynman, que l'any 1959 es va atrevir, en una xerrada molt recordada, a parlar de com seria possible manipular a escala atòmica la matèria. Ell parlava fins i tot d'escriure l'enciclopèdia britànica a la punta d'una agulla. I realment això era molt revolucionari en aquell moment. I el temps li ha donat la raó. Realment hem aconseguit arribar a aquesta nanotecnologia que ell s'imaginava com si fos l'Asimov o un escriptor de ciència-ficció ara fa 50-60 anys. I la història és molt curta. No vull entrar en detall, però sí que veieu que realment des d'aquell 1959 han passat coses com ara que es va acunyar el terme nanotecnologia al 74, que va haver-hi uns primers microscopis d'efecte túnel cap a la dècada dels 80, a principi de la dècada dels 80, que són aquests tocadiscos de la matèria que ens permeten detectar amb molta precisió on hi ha els àtoms i quins àtoms són i llegir-ne alguna de les seves propietats. Hi ha una sèrie de llibres, hi ha una sèrie de descobriments, com les buckyball que comentava abans la Joana, que són aquestes nanoestructures fetes de carboni amb unes formes molt peculiars, i això ha anat avançant molt ràpid. I en els últims anys s'ha accelerat moltíssim. I què passa actualment? Doncs que tenim un coneixement, tenim una tecnologia que ens permet ser molt ambiciosos amb els nostres plantejaments i ens permet, combinant coneixements, això és superimportant, de tecnòlegs, de biòlegs, de físics, de matemàtics, d'investigadors i investigadores que ajunten el seu coneixement per fer servir aquestes tècniques, aquests instruments tan precisos que tenim ara i, per fi, poder fer nanotecnologia amb coneixement de causa. I nosaltres a l'ICN2, per exemple, tenim diversos productes al mercat i n'hi ha molts més que arribaran. Tira endavant, sisplau, Joana. I ara seguirà la Joana, doncs, escolta, hauríem de reflexionar una mica sobre aquests instruments que hem de fer servir per fer la ciència que fem a l'ICN2. Endavant, Joana. Molt bé. Doncs sí, aquí jo faré com una breu introducció dels tipus de microscopis, d'alguns dels tipus de microscopis que s'utilitzen al centre, i farem també una mena de joc un altre cop d'intentar, com es diu, veure i entendre què són coses que es veuen a través d'aquests microscopis. El primer, el microscopi òptic, que segurament tothom ha utilitzat al col·le, és un microscopi que no arriba a veure la nanoescala, però
arriba a veure, gràcies a la llum, a fer les coses més grans. Després tenim el microscopi electrònic que en lloc de llum utilitza electrons. Així que hi ha com un beam d'electrons que llencen a les mostres i hi ha de dos tipus. Hi ha el microscopi TEM, que atraviesa la mostra, o el microscopi SEM, que només escanea la mostra per fora. Que tenim aquí una imatge, és d'aquesta... Així es veu, aquest és el que tenim a l'ICN2. I l'últim, que ja presentava una mica l'Àlex, és el microscopi de sonda local, que el que fa seria gairebé un àtom. I el que fa és va arrossegant una superfície i d'aquesta manera fa com una topografia de com és aquest material o com és aquesta superfície, com canvia, etc. I com ja us he dit abans, intentarem fer un altre cop una mica d'interacció on intentarem endevinar què és cada imatge. Hi haurà dues imatges i vosaltres heu d'escollir quina d'aquestes serà i passarem de més fàcil, evidentment, perquè si comencem amb el microscopi òptic, doncs és molt més fàcil identificar de què es tracta el que s'està mirant. Després ens adentrarem molt i jo crec que tots vosaltres us sorprendreu de com és realment aquestes estructures. Així que si teniu el mòbil o amb l'ordenador, tornarem al mateix Menti que estàvem abans. De fet, el codi és diferent, tornem a entrar, no? O seguim amb el mateix, Joana? Seguim amb el mateix. Posaves un codi diferent. Seguim amb el mateix. Doncs no sortiu de l'anterior. Jo he posat un codi equivocat al xat, llavors que és el que hi havia a la diapositiva. Exacte, si heu sortit està aquí a dalt. I aquí ja no serà concurs, perquè no hem pogut posar que sigui un quiz quan s'intenten relacionar imatges amb imatges. Així que el resultat que sortirà abans serà el mateix que el que havíem fet en el quiz. Espero una mica, poseu cors i així sé que tothom està aquí present amb mi. Ja quasi arribo. Joana, em confirmes que quan s'acabi tindrem un rànquing després d'aquesta activitat? Tindrem un rànquing de la primera part. O sigui... Només de la primera, Exacte. Ens sortirà el mateix rànquing de la primera activitat, perquè aquest no recull el resultat d'aquestes respostes. Doncs no us estresseu, preneu-vos el vostre temps per contestar i a veure si ho fem bé. Prepareu-vos per endinsar-vos, farem un viatge cap al fons de la matèria. Ja estic a 99 persones, 100, així que començaré i ja els que arribeu una mica tard, el codi està al xat. Què veus en aquesta imatge? Espera, no tinc la meva xuleta. Àlex, pots dir quines són les opcions? El que veiem en pantalla, les opcions són nanocristalls de cel·lulosa provinents de cotó, grans de sucre o bombolles d'una gasosa. Estaríem parlant d'un microscopi òptic, per tant, probablement això que veiem en pantalla s'assembla a aquell element macro al qual ens referim. Gràcies, Àlex. Ja tinc aquí, per les següents, ja les tinc aquí. 79 persones han votat, 85... Aquí no hi ha temps, així que jo intentaré anar ràpid, així que vosaltres també intenteu respondre ràpid. A veure com estan els... El 71% de la gent ha votat els grans de sucre. Què creieu? 24% nanocristalls de cel·lulosa i 4 bombolles d'una gasosa. Doncs la correcta és grans de sucre. Són exactament els cristalls que de fet són molt bonics, a mi em semblen molt bonics, són com uns cubs i aquesta era de les més fàcils perquè comencem amb el microscopi òptic. El microscopi òptic et dona una imatge a color. Què veus en aquesta imatge? Seria
una closca d'una tortuga bebè, les bombolles de sabó amb fluorescent o la fulla d'una planta. Tenim 3 opcions i 3 fotografies que vosaltres veieu al vostre dispositiu mòbil i una d'aquestes és correcta. 77 persones. El Zoom som 122, o sigui que potser alguns no han pogut connectar-se. Veurem quines són les votacions. 82 persones han votat que era la fulla d'una planta i és la resposta correcta. Molt bé, com veieu, aquí ja es pot deduir una mica que les coses assemblen al que són. Només és un zoom a la matèria. Alicia, nosaltres procurem no maltractar les tortugues bebè, pobretes, per fer-hi fotos. Què veus en aquesta imatge? Aquí tenim l'embalatge de polistirè, la closca d'un ou o la superfície de paper alumini. Aquesta ja comença a ser una mica difícil. Aquesta ja és una imatge presa a microscopi electrònic i per això aquesta imatge no és a color, sinó seria en gradient de grisos. L'embalatge de polistirè... Les coses comencen a no semblar-se tant a la macroescala. Això ja és una estructura amb la que no estem familiaritzats. Això només es veu si t'apropes molt, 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 molt a les coses. Totalment, totalment. Anem a veure com han votat. A veure... 65 persones han votat que era l'embalatge de polistirè, perquè es veu aquests cercles que ens fan pensar al polistirè, però en realitat és la closca d'un ou. O sigui, si t'apropes molt, molt a la superfície de l'ou, té aquesta superfície amb aquests cercles que ens fan pensar al poliestirè. Que ens passa sovint, això, que la gent respon més la primera. Hauríem de fer una foto d'un embalatge de polistirè per veure exactament quina pinta té. Exacte, sí. Jo intueixo que deu ser més repetitiva l'estructura, però no la tenim la foto, l'hauríem de fer. Sí, és una bona. Perfecte, doncs continuem. Ara tenim aquí, què veus en aquesta imatge? Bactèries a un formatge, nanopartícules d'or, un grup de virus o diferents grans de pol·len. He llegit bé, Àlex? Sí, correcte, Joana. Aquestes que semblen com unes pilotes, hi ha de diferents mides, de diferents formes. Ojo que la Joana és punyetera tirant les fotos i pot ser enganyosa, Molt enganyosa. Potser ens fa pensar una altra cosa que està a les vostres imatges. 88 persones han votat. Potser ens podem veure què heu votat. Molt bé. Doncs m'encanta perquè aquesta imatge jo sempre poso la del grup de virus, que realment s'assemblen molt, molt, molt a l'imatge que veiem al microscopi, que en realitat són diferents grans de pol·len. Molta gent cau en aquesta trampeta meva, però vosaltres no heu caigut. 52 persones heu encertat i són diferents grans de pol·len de diferent mida. Seguim. Aquesta imatge cal recalcar que ha estat editada a posteriori perquè és una imatge a microscopi electrònic i aquestes imatges surten en blanc i negre. Per aquí l'han editat una mica per veure aquesta profunditat. Hi han posat una mica de blau, de vermell. I les opcions serien una dent humana, la pell d'un gecko o la rugositat d'un cactus. Aquí ja ens estem apropant molt. Si veiem aquí, tenim l'escala, seria quasi 10 micròmetres. Què creieu que serà aquesta imatge? I quines formes, oi? No us hi perdríeu per aquí dintre? No ve de gust explorar aquest minimón?
Realment surten coses molt, molt especials i uns paisatges bastant inesperats. A mi encara em sorprenen molt aquestes imatges. 92 persones han votat. A veure què heu votat. Dent humana. 45 persones han votat dent humana. Aquesta, 30 persones pel d'un gecko i 21 rugositat d'un cactus. Està quasi equilibrat i la majoria de vosaltres heu encertat. És la dent, és la superfície de la dent humana. A mi em fa una mica de por quan veig que aquesta imatge està a les meves dents. Personalment em fa por, però és molt guai, no? Veig que aquí hi ha força gent que potser ens ha vist fer aquesta activitat o que té les dents d'un color estrany perquè no se la renta gaire sovint, També. Què veus en aquesta imatge? Seria... Ai, no, espera. No vull veure com voteu. Espera, m'he perdut. Seria cultura de cristalls de silici, nanotubs de carboni o informació gravada en un DVD. He llegit bé, Àlex? Sí, ho has llegit bé. No s'aprecia l'escala, però realment aquí estem ja a una escala molt i molt petita, oi, Joana? Sí, Aquí ens totalment. estem apropant encara més a la matèria i trobem aquestes estructures com una mica repetitives, una mena de monòlits que estan aquí a la nanoescala. I aquesta seria el resultat d'un microscopi de la tercera opció, de sonda local, que va escanejant la superfície i et dona com una imatge 3D d'aquesta topografia, d'aquesta superfície de què serà? Què serà? Cristalls de silici 15, nanotubs de carboni 13 i 65 informació gravada en un DVD. Doncs la majoria ha encertat i és la informació gravada en un DVD. Igual que els discos aquests, els LPs, es feia igual i aquí es pot enregistrar pel·lícules, cançons, etc. I aquí tenim el mateix leaderboard del principi. No podem guardar les aquestes. I tornem a la presentació. Jo m'emporto que, en general, en sabeu molt, la veritat. Tenen bon ull, la gent? Sí, tenen bon ull microscòpic. Totalment. Doncs, escolta, gràcies, Joana, per aquest moment d'interacció. És una de les coses especials, realment, que podem fer a un centre com el nostre. Acariciar la matèria a un nivell tan i tan petit. Tingueu en compte, sí que m'agradaria destacar, abans de passar al següent tema, que és aquest de les carreres científiques, aquestes imatges que veiem de la nanoescala no és una fotografia. En realitat, això és una imatge indirecta. El que estem fent és, amb aquella agulleta, passar molt a prop de la matèria. Hi ha un ordinador que llegeix les interaccions que generen entre aquesta punta, que és d'un àtom de gruix de la nostra agulla, i la matèria que va escanejant a poquet sense tocar-la, perquè la que et passes i toques, les agulles es trenquen. És molt habitual haver de canviar aquestes agulles, és un follon de cuidado. Doncs clar, no és una fotografia, la llum és massa gran per poder veure aquest nanomón en el qual treballem nosaltres. I hem de treballar amb imatges indirectes. Sí, és veritat, veiem els àtoms representats com pilotetes, però en realitat l'àtom, com bé sabeu, no és una pilota, principalment està buit, i allà passen una sèrie de coses que les nostres màquines ens dibuixen com unes formes que podem veure a la pantalla de l'ordinador. Però és una imatge indirecta, no és una fotografia de la matèria. És un petit apunt que volia fer, Joana, si vols seguim. Vale, molt bé. I reflexionem una miqueta sobre els camins que ens poden portar a fer nanociència i nanotecnologia. Com bé dèiem, intuïm que molts de vosaltres sou jovent, que igual fins i tot encara no ha començat la carrera, que igual se us apropa la selectivitat i esteu amb el cap en els estudis, i us pregunteu què s'ha de fer per arribar a ser un científic o científica. I la resposta és que cada cop està menys, clar, això, Sí que és veritat que hi ha una trajectòria tradicional, diguem-ne, que passa per fer un grau relacionat amb alguna disciplina científica, a partir d'aquí fer un màster que et permetrà accedir a un treball de final de màster i al treball de final de grau abans.
Si aquest treball funciona i realment t'adones que el teu és la ciència, doncs potser pots començar un doctorat, que és una trajectòria de 3, 4, 5, 6 anys, depenent de com et compliquis la vida amb el teu projecte o de com te'n surtis amb els resultats. I al final d'aquest trajecte es llegeix la tesi en una cerimònia molt formal. L'altre dia en teníem una fins i tot de confidencial a l'ICN2, on els resultats no podien anar més enllà de les persones que hi havia a la sala perquè ja hi havia implicacions de transferència tecnològica i de producte en els resultats de la tesi. I a partir d'aquí, si la cosa rutlla, doncs podríem accedir a una sèrie de contractes, beques, de postdoctorat i seguir la nostra carrera potser fins a ser investigadors sèniors o arribar a caps de grup o arribar a tenir càrrecs de responsabilitat. Aquesta és la trajectòria tradicional, però jo, deixeu-me que us digui que crec que això cada cop està més desdibuixat i per donar suport a la ciència, per ser partíceps de la ciència, aquest és un dels molts camins que hi ha. És veritat que aquest és el camí que et porta més directament a treballar al laboratori, però hi ha moltíssimes professions, hi ha moltíssima gent al voltant dels científics i les científiques que estan fent feina de pollata que donem suport a la ciència. Hi ha els comunicadors i comunicadores, hi ha dissenyadors gràfics, hi ha gent que fa vídeos i cinema que ens poden ajudar a explicar la ciència, hi ha advocats, gent del món de l'empresa, venedors de producte, hi ha tantíssima gent necessària que ha de tenir un peu en un procés de tot com aquest coneixement arriba a la societat i un altre ser un apassionat de la ciència i conèixer les coses científiques, que pugui fer de pont entre diferents mons, que, escolta, si us agrada la ciència, ja trobareu la manera d'interactuar-hi i de donar-hi suport segur. Si us aposteu per la trajectòria científica tradicional, hi ha dues coses que ens agrada destacar, i és sobretot l'idioma, aquest anglès que quan jo estudiava era una cosa bastant macarrònica i actualment crec que ho porteu millor, però és molt important. A l'Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia fem les coses en anglès. Primer en anglès, després si hi ha temps i ganes potser les traduïm al castellà i al català, però tot és en anglès perquè tenim una comunitat superinternacional i molt probablement us tocarà viatjar i el postdoc habitualment es fa fora del país d'origen o fora de la universitat d'origen, per tant aneu avisant a família, parelles i amics que tocarà veure món i viatjar i aprendre idiomes i conèixer gent i entorns molt diversos. Passa, sisplau, de diapositiva, i això és cert també en el marc mental. Heu d'interactuar amb gent de disciplines molt diverses. Al nostre centre hi tenim biòlegs, químics, físics, enginyers, matemàtics. Hi ha gent de mons molt diversos i és l'única manera que podem dissenyar aplicacions tan boges com sensors que serveixin per diagnosticar malalties, com noves bateries, com noves aplicacions que millorin els nostres ordinadors, la nostra tecnologia. Cal coneixement molt i molt divers. I si us sembla, el que podem fer a continuació, sí, pots tornar a aquella diapositiva, Joana, perquè, clar, avui volíem que ens acompanyés en persona un científic o científica i al final no ha sigut possible, però, a veure, deixeu-me intentar comprovar si serà possible connectar amb un laboratori de l'ICN2. Un momentet, sisplau. A veure... Joana, tu fes-me senyals per confirmar-me si se sent i es veu bé, perquè ara anem en directe, si us sembla bé, a saludar a una de les nostres investigadores a l'ICN2, és la doctora Maria Soler, i ella treballa en una línia de recerca molt de moda, com és un diagnòstic del coronavirus. Ara mateix, a veure si ens ho pot explicar ella mateixa. Aviam si ho sentiu i ho veieu bé. Es veu Maria, para un momentet. Sí, es veu? Sí, hauries de deixar de compartir pantalla? Jo? Això no ho he posat. Sí, la tens tu compartida, no? A dalt hi ha d'haver el botó vermell de Stop Sharing. Perfecte. I llavors us suggereixo a tots els altres, com que això es veurà a través de la meva pantalla, no sé com esteu veient la xerrada, si teniu el mosaic en veureu molt petitó, hauríeu de posar l'Speaker View. Això està a dalt a la dreta, heu de fer clic a View i seleccionar l'Speaker View per veure en gran a la persona que està parlant, que en aquest cas serà la Maria Soler, però ho farà a través del meu ordinador. Joana, confirma'm si se sent correctament, d'acord? Perfecte. Anem al laboratori. Hola, què tal? Com esteu? Sí. Bon dia, benvinguts al laboratori de biosensors de l'ICN2. Bueno, si voleu us ensenyo el laboratori i us conto una mica el que fem per aquí. Passeu, passeu.
Mireu, en el nostre laboratori el que treballem nosaltres són noves tecnologies que li diem nanotecnologies. Són tecnologies que fem servir estructures molt petites, ja us hauran explicat, i el que fem és aplicar aquestes tecnologies per a detectar malalties de forma molt ràpida i molt abans de que apareguen els símptomes. Estem treballant en un projecte ara per aplicar la nostra tecnologia a la detecció del coronavirus, que tots coneixem. El que ens permet la nostra tecnologia és poder detectar el coronavirus en una mostra de saliva, per tant no necessitaríem el palet aquell o que ens punxin, i ho faríem en 10-15 minuts. Com ho fem? Nosaltres treballem amb la llum. Si veieu aquí, nosaltres tenim un xip al qual amb un làser l'il·luminem i el xip transmet la llum a través de la tecnologia per arribar a ser detectat. Tinc aquí una mostra d'un xip, no ho veureu bé, però és un xip que té com unes 20 línies molt petites i per cada línia nosaltres fem passar la llum. Quan nosaltres posem la mostra de saliva al damunt del xip, si tenim el virus, quedarà enganxat al xip i això el que fa és modificar la velocitat a la que passa la llum a través del xip. Si això nosaltres ho estem detectant en temps real, podem dir si tens o no el virus i també si tens molt de virus o tens poc de virus. És una tecnologia que nosaltres fa molt de temps que tenim al laboratori, l'hem aplicat també per a detecció de càncer, per a detecció d'altres malalties com infeccions de fetge o moltes coses més. I per poder fer tot això, penseu que és tecnologia, és química, és medicina, és biologia i tenim un laboratori que és molt potent de molts camps diferents. Si voleu, passem cap allà i us ensenyo altres tecnologies, però tenim gent de química, gent de física, biòlegs, som una mica de tot, gent molt jove, sobretot, comprovareu. I a més d'aquella tecnologia que us he ensenyat abans, també tenim una altra tecnologia molt més petita, no necessita un làser, va amb una llum normal, i el que fem en aquesta tecnologia és jugar amb l'or. L'or, tots el coneixem, aquell color daurat, però nosaltres el que fem és or de diferents colors. Gràcies a ser nano, nosaltres fem nanopartícules d'or, les posem sobre un vidre i l'or passa de ser de color daurat a ser d'un color lila, com veieu aquí, o rosa, o ser d'un color blau, també en fem de color verd, i funciona exactament igual. Nosaltres il·luminem l'or i detectem la llum que es reflexa a través de l'or i ho podem aplicar també, per exemple, per al coronavirus. Quan el virus es posi al damunt del xip, nosaltres detectarem quant de virus s'ha posat i podrem dir si esteu infectats, si teniu una infecció molt greu o és una infecció més lleu. I ja està, això és el nostre laboratori. Si teniu qualsevol altra pregunta, com veieu, estem treballant a tope per poder treure aquesta tecnologia al mercat quan abans millor i poder ajudar a diagnosticar el Covid-19 d'una forma més simple i més ràpida. Molt bé, doncs moltes gràcies, Maria. No sé si ha colat això del fals directe, ho hem intentat, però la tecnologia a vegades és una mica complicada. La qüestió és que, bé, ja que no podem entrar als laboratoris, doncs els nostres investigadors i investigadores ens obren la porta del seu lloc de treball de maneres novedoses i la doctora Maria Soler, que és investigadora postdoctoral al grup que lidera la professora Laura Lechuga, possiblement l'heu vist als mitjans de comunicació últimament, treballa en el tema de moda actualment, que és el tema del qual ens parlava també l'anterior ponent, diagnòstic del coronavirus. Imagineu-vos que important que seria aconseguir tenir una tecnologia completament espanyola, a més, finançada amb un projecte europeu liderat pel nostre grup de recerca a l'ICN2, però que hi ha gent de la Universitat de Barcelona que treballa amb ratpenats i, per tant, treballa amb com es podria aprofitar aquest sensor per veure l'estat del virus en altres repositoris animals, o grups de París i de Roma molt especialistes en la part clínica. Fins i tot em consta que estan col·laborant amb hospitals, com per exemple l'Hospital Clínic de Barcelona,
on conec molt bé la gent que està implicada, cedint mostres per provar si aquest sensor realment funciona. I han tingut uns resultats increïbles i ara el repte és trobar la companyia que permeti que aquesta tecnologia, que és relativament senzilla, però clar, vol uns processos de producció molt específics i vol tot un mecanisme, unes plantes ja construïdes molt concrets, doncs a veure si trobem aquesta companyia que ens ajudi a traslladar això al mercat per poder ajudar en la lluita contra la pandèmia, que per desgràcia seguirà estant aquí durant una temporada. Llavors, si us sembla, tenim algun altre, ara ja no serà un directe, tenim algun altre petit vídeo que a falta de poder estar amb vosaltres físicament deixant-vos tocar coses, doncs jo crec que el format vídeo és molt adequat per ensenyar-vos de manera visual coses molt xules que estem fent. I un altre exemple que us volia ensenyar, veieu la pantalla, oi que sí? És el grafè nanoporós. Aquest és un vídeo que vam fer ara fa un parell d'anys aproximadament per explicar la línia de recerca del professor Aitor Mugarza, que el que fa és treballar amb grafè, amb àtoms de carboni, per tant, bàsicament, però han dissenyat unes estructures, unes molècules que poden cuinar una mica, és a dir, a través d'uns processos químics i de temperatura, doncs alliberen una sèrie d'àtoms d'aquesta molècula i permeten que s'estableixin aquests ponts que estem veient en pantalla i el que fan és jugar amb la matèria com si fossin peces d'un Lego. Realment alliberen aquests espais perquè es facin els ponts amb unes molècules que han dissenyat al laboratori i aquestes peces es van encaixant d'una manera molt concreta fins a obtenir una làmina de mides, poden ser bastant grans, de grafè nanoporós. Veieu aquests foradets que queden enmig d'aquesta làmina de grafè? El grafè és una superfície monoatòmica, és a dir, d'un àtom de gruix, feta principalment de carboni, que fa aquestes formes hexagonals. Nosaltres hem aconseguit dissenyar aquests foradets. Podem modular la mida d'aquests forats i imaginar maneres d'aprofitar-ho. Una de les que s'està veient que molt probablement no és viable és aquesta que plantejàvem. Quan les diferents peces d'una fibra d'ADN passen per aquests forats, podrien desencadenar una senyal que llegiríem per fer un sistema de seqüenciació ràpid. Una de les coses que sí que estem veient que podria funcionar realment bé és el filtrat de gasos, netejar aire o filtrar hidrogen per fer combustibles. Aquests foradets ens permetrien llegir fins i tot quins àtoms estan passant per aquí dintre. I si volem somiar una miqueta més, doncs possibles aplicacions biomèdiques. Per què no imaginar-nos un filtre amb el qual puguem netejar, filtrar selectivament un líquid tan important com la sang i participar dels processos de diàlisi. Realment això és fer volar una miqueta de coloms, però són algunes de les idees boges amb les quals treballen els nostres investigadors i que, escolta, a base de treball i més gent multidisciplinària, doncs potser algun dia arriben a ser realitat. Grafè nanoporós. Potser en vau sentir parlar perquè va ser un dels candidats al Premi La Vanguardia de la Ciència d'ara fa un parell d'anys i van quedar molt ben posicionats. I és una de les històries que ens agrada explicar perquè realment té a veure amb com som capaços de jugar amb la matèria a una escala molt petita. En diem el Lego molecular d'això. Una altra possible, encara no és una aplicació, però sí que és una línia de recerca molt bonica i que va tenir cert ressò mediàtic, té a veure amb un fenomen biològic. Un cop més és col·laboració entre científics que fan coses molt de física i treballen amb fenòmens com la flexoelectricitat, no sé si n'heu sentit a parlar, és una propietat que tenen alguns materials que al deformar-se generen un petit voltatge. És un fenomen que es fa servir en els microscopis dels quals parlàvem abans, no vull entrar en detall, però vaja, té unes aplicacions molt interessants i amb aquest descobriment doncs, potser acabarà tenint-ne algunes més. Si veieu en pantalla hi ha una senyoreta, em sembla que és corrent, perquè el que volíem parlar és de com havíem descobert que quan hi ha un microtrencament en un os, la flexoelectricitat té un paper molt important en la reparació d'aquest trencament. Aquí veuríem una mica el que passa en aquesta microesquerda quan la persona corre, que és el que estava fent aquella noia. Aquesta esquerda s'obre i es tanca, i en aquest vèrtex, en aquesta punta de l'esquerda, hi ha una flexoelectricitat especialment forta, i això genera un senyal elèctric. Aquest senyal elèctric
el que vam descobrir a l'ICN2 és que era capaç de desencadenar la resposta de reparació d'aquest os que tenia una petitíssima esquerda. Això permet explicar biològicament el per què els ossos on hi ha més impactes i hi ha trencaments acostumen a fer-se més resistents a la llarga. Això és una cosa que els passa als boxejadors, per exemple, o gent que s'entrena en arts marcials, donen cops forts a superfícies per provocar-se petits trencaments i després, al reparar-se aquests trencaments, es pot fer un os més fort, més robust. Nosaltres el tipus d'aplicació que imaginem és a veure com podem aprofitar aquest estímul que permet la reparació de l'os i veure quin tipus de mecanisme, quin tipus de dispositiu es pot dissenyar per mirar de facilitar i d'accelerar aquesta curació dels ossos. Realment és una cosa que també queda una miqueta lluny, però gràcies a un coneixement molt i molt bàsic, doncs és possible que això algun dia arribi a ser una aplicació. Deixeu-me que us comparteixi un últim concepte, un últim vídeo, i si voleu obriríem el torn de preguntes i podríem fer una miqueta de discussió. A veure, estic aquí amb dos ordinadors, m'estic quedant guenyo amb dues pantalles. Mireu, l'últim tema que us vull explicar té implicacions en salut, evidentment, però ens agrada molt perquè també té, com passa sovint amb els grans avenços, amb els canvis importants, implicacions ètiques i morals també. I això és molt important perquè hem d'avançar-nos en com s'aplicaran les noves tecnologies per ser capaços de predir mals usos o, fins i tot, ser capaços de seleccionar quines coses volem que s'apliquin i quines possibles aplicacions no. Ara, quan veiem la tecnologia, ho entendreu una miqueta millor. Us estic parlant un cop més de grafè. Som un institut que és molt fort en tecnologies i experimentació en grafè, però aquest cop aplicat a uns estimuladors i sensors tan petits i tan sensibles que poden interactuar amb el sistema nerviós. En aquest cas, el que veieu és la forma que té un d'aquests primers sensors que hem dissenyat per models animals. En aquest cas tenim un ratolinet i el que es fa és posar en contacte aquest sensor directament sobre el cervell. És a dir, que és un dispositiu que va entre el crani i el cervell, descansa sobre la superfície del cervell i llegeix l'activació de les neurones amb gran precisió. Això ens permet saber quines neurones s'estan activant quan i, per tant, tenir una idea molt precisa de la informació que està processant un cervell. No llegim la ment, però el que sí que aspirem és a desenvolupar aplicacions en humans tan atractives com ara avançar-nos a un atac epilèptic, per exemple. Com bé sabeu, l'epilèpsia és una activació anòmala dels patrons d'activació neuronal i quan això passa, doncs els nostres sensors serien capaços de detectar-ho de forma prematura i enviar una senyal, per exemple, al telèfon mòbil del pacient o a l'entorn mèdic d'aquesta persona perquè es pugui activar una resposta ràpida. Imagineu-vos una persona que està conduint i està a punt de tenir un atac epilèptic. Doncs si el dispositiu l'avisa, podria aparcar el cotxe i evitar-nos provocar un accident, per exemple. El que passa que s'està portant més enllà aquesta tecnologia i ja tenim un projecte europeu que està arribant a les seves fases finals, que es diu BrainCom, que el que intenta és llegir a nivell d'escorça motora com una persona té intenció de posar la boca i la llengua. És a dir, intentem tornar la parla a persones que l'han perdut per culpa d'un ictus o una afàsia. Un cop més, això no és una cosa que arribarà d'aquí 4 dies, però sí que és una aplicació potencial molt interessant que ja ha donat lloc a una empresa spin-off que està rebent una sèrie d'inversions importants perquè s'hi creu molt en aquesta tecnologia i podria arribar a ser una realitat en els propers anys. La idea és llegir com la persona tenia intenció de posar la llengua i la boca i generar un so d'acord amb aquesta informació que traiem directament del cervell de la persona. Insisteixo, no llegim el pensament, llegim allò que té intenció de dir i l'ajudem a pronunciar-ho amb un dispositiu extern que estaria connectat via Wi-Fi amb el nostre cervell. Això és una petita bogeria i aquí intervé mecanismes d'intel·ligència artificial per acabar de construir el llenguatge, perquè passem informació d'una activitat elèctrica motora a informació molt complexa de llenguatge. Com podem estar segurs que allò que diu la màquina és exactament allò que la persona tenia intenció de dir? Això són preguntes molt, molt complicades de respondre i que realment hi ha feina per fer i procurar que no digui cap cosa incorrecta o que pugui posar-la en un problema aquesta persona per culpa de la nostra tecnologia.
Per últim, aquesta mateixa tecnologia també té aplicacions en el camp de la... Veig que hi ha gent amb ganes de parlar, perfecte, però deixeu-me acabar, és l'últim vídeo que us poso. Aquests sensors i estimuladors, també està molt avançada aquesta possible aplicació, els fem servir en pacients que han perdut la visió per culpa de que s'espatllen unes cèl·lules sensores de la llum, que és el que està passant aquí en pantalla, s'espatllen aquestes cèl·lules fotoreceptores, per tant l'estímul lumínic, l'estímul que ve de fora, no arriba al cervell, doncs nosaltres un cop més amb aquests estimuladors de grafè, que en aquest cas no tenen aquesta forma, hem vist que és molt més útil posar una sèrie de làmines desordenades fent un gruix de capes de grafè que fan una estimulació més forta, procurem estimular el nervi òptic. El nervi òptic sí que funciona, el que no funciona són les cèl·lules aquestes fotoreceptores. Per tant, d'alguna manera estem substituint una peça molt important de la retina i enviant informació directament al cervell d'una persona, actualment treballem amb diversos models animals, que ve d'una càmera que estaria posada al front de la persona a través d'unes ulleres i enviaria aquest estímul en aquest receptor artificial dins de l'ull i això arribaria directament al cervell. Fixeu-vos la quantitat de logotips que són necessaris per fer possible una recerca tan ambiciosa com aquesta. Aquí estem nosaltres, hi ha centres que treballen en els dispositius, hi ha centres internacionals que fan diferents parts del coneixement necessari, hi ha una empresa que és Pixium, que ja treballen amb aquest tipus d'estimulador fet d'altres materials i han aconseguit resultats en humans que permeten veure uns píxels molt grossos. I el que volem aconseguir en grafè és ser molt més precisos amb nanotecnologia, poder ser molt més fins a l'hora d'estimular aquest nervi òptic i que el resultat que arribi al cervell tingui una resolució molt més alta o fins i tot color, que és una cosa que de moment no s'ha pogut aconseguir. Deixo de compartir aquesta pantalla i, sincerament, espero que tant jo com la Joana us haurem convençut que aquest coneixement que desenvolupem a la nanoescala realment té un potencial gran per millorar-nos la vida, que és pel que treballem. I el que hem de fer nosaltres com a societat és anticipar-nos als possibles usos que no desitgem. Per això cada cop més és més important la ciència ciutadana, el debat, la comunicació científica ja no és un t'explico coses, sinó que cada cop més estem trobant fórmules per escoltar el que en diu la gent. I, per exemple, amb aquest tipus de tecnologia vam participar en un projecte europeu molt xulo que es diu Nano to All, que ens va permetre organitzar 2 debats molt amplis que van durar moltes hores, primer amb ciutadans i després amb stakeholders, que en diuen que és gent relacionada amb el possible desenvolupament d'aquesta tecnologia, i treballar plegats en com volíem que funcionés aquesta tecnologia, quins usos que no ens havíem imaginat abans detectàvem que podien ser perillosos, i això, escolta, la ciència es veu molt ràpid i el que hem de fer és regular. Per tant, un cop més, caldran empresaris, caldran legisladors, caldran polítics i caldrà molta gent com vosaltres, apassionats de la ciència, que ens ajudi a donar forma a com volem que la ciència canviï les nostres vides. Que ho està fent, ho necessitem molt amb aspectes com el coronavirus, però també hi ha aplicacions molt diverses i molt sorprenents que escolta, van arribant. I si no, mireu com canvia el nostre dia a dia de ràpidament gràcies o per culpa de la tecnologia.